Jo sempre dic que la vida i el carrer són una finestra oberta i en l'observació és en el que baso la majoria dels meus escrits. No, jo crec que són coses compatibles. Es pot compatibilitzar la feina de conduir bus amb altres coses, amb qualsevol cosa. Jo sempre dic que una és la feina que em dona de menjar i una altra és l'autèntica vocació que tinc. Doncs n'hi ha una miqueta de tot. N'hi ha personatges que basats en l'observació, com he dit abans, n'hi ha personatges que són totalment inventats i n'hi ha uns altres que són uns dels que agraden molt, que sóc jo mateix parodiat. Escrites acabades no en tinc cap més. En tinc dos projectes, un d'ells és un poemari i l'altre és una història que va néixer d'un relat precisament que em van sortir uns personatges amb tanta força que deia, no, aquests personatges no els puc deixar aquí com si fossin només un relat. I he decidit fer-hi una novel·la amb ells. Doncs vaig conèixer a Pedro García Aguado perquè la meva dona té un gabinet psicopedagògic que col·labora amb ell. I bueno, llavors jo sóc vicepresident d'una associació d'escriptors, que és Lletra Ferits de Sant Boi, i bueno, se'm va acudir dir-li a la meva dona que vingués ella a donar els premis d'un certamen literari que feien per nanos de 5è i 6è de primària de Sant Boi. I ell va accedir-hi. I llavors, no només això, sinó que es va donar un bany de multituds i de masses increïble. Tothom va estar superaccessible, tothom que li volia que li signés un autògraf, que volia fer-se una foto amb ell, va estar meravellós. Llavors, va ser un home que em va cautivar. I vaig dir, doncs això, com que jo no el necessito, jo tinc la meva feina, la meva dona té la seva feina, i els pocs guanys que pugui treure de vendre llibres aniran a per aquesta associació.